dónde quieres que empiece? Desde donde quieras tú. La seva història és, per desgràcia, la de milions de menors d'arreu del planeta. La imatge de la decadència d'un món adult sovint podrit i sense cap ètica moral i d'una infantesa sense recursos ni expectatives. El cas de l'explotació sexual a tres menors que es trobaven sota la tutela de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials es va fer públic ja fa 4 anys. Se acabaron las salidas y se acabó el buen rollo. Los móviles. Ahí lo tiene. Una història que arriba al cinema amb el títol Las chicas de la estación. Pues no lo sé. Una pel·lícula dirigida per Juana Macías i protagonitzada per Julieta Tobío, Salwa Adra i Maria Stillman. Fa només 20 dies es va presentar a Palma en el marc de l'Evolution Mallorca Film Festival. Me quiero ir. Las chicas de la estación, que compta amb la participació d'Ivetres Televisió, es va rodar l'estiu de l'any passat entre Palma i Madrid. I avui, després de recórrer nombrosos festivals nacionals i internacionals, arriba a la fi a les sales de cinema de tot el país.